Ara ja passem a una nova edició de la secció Microscopi en femení. Com sempre, entrevistem en profunditat a una dona destacada en l'àmbit laboral perquè ens pugui explicar la seva trajectòria professional de manera que pugui servir com a exemple i referent per a altres dones. Avui a Lideratges tenim a Marta Espasa, secretària d'Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda a Lideratges, Marta, com estàs? Moltes gràcies. Bé, molt bé, encantada d'estar amb vosaltres. Igualment, moltes gràcies de tenir-te aquí. Bé, comencem per la carrera professional. Ets doctora en Economia a la Universitat de Barcelona. Podem dir llavors que la teva carrera sempre ha estat molt lligada a l'economia. I en quin moment vas decidir prendre aquesta carrera professional, que estaria lligada al món econòmic? Va ser una cosa natural o...? A veure, quan vaig acabar COU, no? Els que veníem de fer COU, vaig fer el COU científic. Però llavors les carreres més científiques, ostres, hi havia química i a mi la química no m'acabava d'agradar. Llavors vaig veure que hi havia en aquell moment una llicenciatura que era Economia i que hi havia la part de matemàtiques, però també hi havia la part d'història econòmica, teoria econòmica, sociologia, i vaig pensar, bé, és un mix que crec que pot estar bé, no? I llavors vaig començar aquesta llicenciatura i llavors ens especialitzàvem, fèiem els 3 primers anys comuns i després ens especialitzàvem i em vaig especialitzar en economia, el que l'anomenàvem economia general, i bàsicament em va interessar molt el tema de l'economia del sector públic. I a partir d'aquí ja vaig dissenyar tota la meva carrera professional en l'economia del sector públic. Per què? Perquè el sector públic és un actor molt potent dins de l'economia i pot millorar el benestar dels ciutadans, i això era el que d'alguna manera em va atraure i em va commoure i és amb el que m'he dedicat tota la vida. I ja et vas fixar, ja crec que és molt agosarat dir-ho, però de poder arribar algun dia al càrrec que tens ara, secretària d'Hisenda? No, això va ser casualitats de la vida, com moltes altres, no? És a dir, jo estava treballant, soc professora titular d'Hisenda Pública a la Universitat de Barcelona, llavors la meva vida estava molt enfocada a la vida universitària i, per tant, a fer docència, a fer recerca també dins de l'àmbit de l'economia del sector públic i també temes de gestió de la pròpia facultat. Però també tenia algunes publicacions en premsa, feia xerrades, conferències, sobre temes realment repeteixo, del meu àmbit, que és la hisenda pública. Llavors, un moment determinat, el 2016, em van oferir poder ser directora general de tributs i joc, i vaig pensar, bueno, està bé, és posar a la pràctica tot el que jo explicava als meus alumnes, no? I havia estudiat, però a un nivell més teòric. I vaig dir, ostres, crec que aprendré molt, perquè a mi el que m'agrada és aprendre, i també potser podré aportar tota aquesta part teòrica que durant molts anys he anat estudiant i coneixent, i per tant, em va atraure, i a partir d'aquí, a l'any 16, doncs vaig acceptar ser directora general de tributs i joc, i després, al 18, se'm va donar la possibilitat i se'm va oferir poder ser secretària d'Hisenda, i llavors, doncs, des del 18 que soc secretària d'Hisenda. Molt bé, perquè posar-ho una mica en context, en aquella època, o sigui, la Hisenda catalana no existia, o sigui, es va crear, no? No, a veure, la Hisenda catalana ja fa anys, ara, per exemple... La part de tributs i jocs també, no, que l'estic pensant, sí, perquè jo vaig estar vinculada amb jocs, quan es va fer la 649, quan es va posar en marxa. Clar, sí, tens raó, que és molt anterior. Sí. Abans tot l'àmbit del joc, en un primer moment, estava vinculat al Departament d'Interior. Per això, que com a departament... Sí, a departament això ho devia assumir, ara no recordo molt bé, però cap al 2010 o alguna cosa així, ja crec que ho devia assumir el Departament d'Economia. Economia, exacte. Sí. I quines són les teves funcions principals de secretaria d'Hisenda? Les meves principals funcions són, d'una banda,
soc la responsable última de tot el que és la part de creació i modificació dels impostos que tenim, dels tributs propis, és a dir, aquells que creem nosaltres, i també dels tributs cedits, aquells que la legislació és de l'Estat, però ens deix a nosaltres, ens otorga una competència de gestió i també de modificar determinats elements tributaris i de la recaptació. Per tant, tota la part aquesta de disseny del sistema fiscal català. I d'altra banda, l'aplicació, perquè en el meu càrrec soc presidenta de l'Agència Tributària de Catalunya, llavors l'agència el que fa és aplicar aquesta normativa, no?, als tributs, i per tant gestionar i recaptar els tributs que des de la Direcció General de Tributs i Joc es dissenya. Llavors jo, com que estic orgànicament, sota meu depèn la Direcció General de Tributs i l'Agència Tributària. Per tant, veig tot, des de que tenim la idea de crear un impost fins després a l'aplicació real i a la recaptació d'aquest impost. Déu-n'hi-do, i això estem parlant, a més, de molta gent sota teu. Sí, en aquests moments doncs, a l'agència tributària hi ha unes 850 persones, més o menys, i el que seria la part de secretaria que està al departament, que configura la Direcció General de Tributs i Joc, i altres persones que depenen directament de mi, doncs quasi bé 150, ens en anem a unes més de 1.000 persones. Sí. No està malament, sí, no, però bé, molt bé. Molt bé. Ja han passat quasi 5 anys i els objectius imagino que han anat canviant. Quins objectius teniu marcats ara a curt i mitjà termini al vostre departament? Bueno, a veure, d'una banda estabilitzar, no?, el model del sistema fiscal que tenim i millorar-lo, perquè sempre hi ha possibles millores, perquè els impostos s'han d'adaptar al context. Llavors, en el moment en què canvien els contextos, doncs hem d'intentar adequar la imposició a aquests contexts. A curt termini, per exemple, a nivell impositiu, tenim entre mans el disseny de l'impost sobre les emissions de NOx de grans vaixells. Perquè sabem que un dels problemes que tenim i que patim els ciutadans és la contaminació de l'aire, no? I el NOx, NOx i partícules són uns dels elements que configuren aquesta contaminació. Per tant, considerem que, de fet, tenim un mandat del Parlament, que es va aprovar una llei del canvi climàtic el 2017, que ens demanava que la Generalitat impulsés aquest impost, un impost sobre les emissions de nitrogen, òxids de nitrogen i de partícules que emeten els grans vaixells. I ara en aquests moments estem treballant. Estem en una fase encara molt prèvia de tràmit d'audiència i d'informació pública, en el qual també rebem d'alguna manera totes les aportacions que puguin fer totes les persones interessades i no, la ciutadania en general, no? I després, a partir d'aquí, comencem a fer aquest treball. Això pel que fa a la part de disseny del model de sistema fiscal català. Per la part de l'aplicació dels impostos, volem continuar amb aquesta trajectòria que ja va començar sobretot a partir de l'any 2017 es va intensificar de transformació de l'administració tributària cap a una administració molt més propera al ciutadà, una administració empàtica, una administració que el que vol és facilitar el compliment de les obligacions tributàries, que sigui fàcil pagar els impostos, la gent ha de pagar els impostos, però no els hi ha de suposar una sobrecàrrega administrativa, ni de temps, ni de mal de caps, no. Hem d'intentar fer-ho fàcil, i amb això estem. I fer-ho fàcil vol dir fer-ho fàcil per les persones que van a les oficines, perquè sabem que hi ha persones que quan els hi és més fàcil o els hi dona més garanties poder parlar de tu a tu amb una persona, amb una oficina. Per tant, amb això hem fet un desenvolupament territorial i tenim 32 oficines a dins del territori, al llarg de tot el territori, i d'altra banda també la part digital, és a dir, tot el que es pugui fer també digitalment, potenciar per les noves tecnologies i que la gent pugui pagar els seus impostos d'una manera, si pot ser amb el mòbil. Sí, i amb això ja estem, no? Doncs ara, mira, per exemple, ja han passat
hem sigut de les primeres administracions tributàries que permeten pagar amb Bizum. Bueno, doncs coses d'aquestes, no? Tenim un impost del CO2 sobre els vehicles, que és un impost que ha afectat a moltíssima gent, que és de poca quantia, però ha sigut també la manera d'arribar a tothom i ho hem intentat facilitar al màxim el pagament d'aquest impost, perquè vegin que les coses que és fàcil, no? Que no és, clar, no és un mal de cap. Sí, exacte. Sí, perquè ja haver de pagar impostos normalment ja no és una cosa que acostumi a agradar molt, no? Però almenys si t'ho posen fàcil, doncs ja et motiva d'alguna manera, no? Sí. Quina importància té per Catalunya disposar d'una agència tributària pròpia pels pressupostos de la comunitat autònoma? Perquè la gent una mica ho entengui, no? Perquè... A veure, els impostos que gestiona l'Agència Tributària de Catalunya venen a representar al voltant del 18% del total dels ingressos impositius. Per tant, en termes quantitatius no és molt. Ojalà poguéssim... crec que la nostra aspiració és poder gestionar tots els impostos que es generen a Catalunya. Em pensava que anaves a dir que ens augmentaries els impostos a nosaltres. No. Sí. Dic gestionar tots els que es paguen a Catalunya, els hauríem de poder gestionar des de l'Agència Tributària de Catalunya. I això perquè hi ha altres comunitats, com les forals, que ho poden fer. No? Llavors, sí, estem parlant de l'IVA, de l'IRPF, i de societats i d'impostos especials. No? Per tant, hi ha altres comunitats que ho fan i jo crec que hem d'aspirar a poder-ho fer. El mentrestant és que gestionem el 18%. Bàsicament, tributs propis, que són uns tributs que no tenen una voluntat recaptatòria, sinó que bàsicament són conscienciadors i dissuadors, no? Sobretot els impostos mediambientals o impostos que intenten també incidir en temes socials, com és la salut o com és l'habitatge. Són petits impostos, però que alguns d'ells realment són importants i han donat molt bons resultats. I el gruix de lo que recaptem és bàsicament l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats. Aquest és un impost que és el que més recaptació ens genera i que afecta l'activitat immobiliària. I d'altra banda tenim l'impost de successions i donacions i l'impost de patrimoni, juntament amb els impostos sobre el joc. Això és una mica la panoràmica dels impostos que gestiona l'Agència Tributària de Catalunya. L'Agència Tributària, com qualsevol altre país, és una estructura d'estat, és una estructura que és necessària perquè... I per això, a més cal fer pedagogia. És a dir, els impostos... Sí que és veritat que a la gent a vegades no els agrada pagar els impostos, però és que els impostos ens permeten finançar la despesa pública. Si no tenim els impostos, no podem finançar despesa pública, no podem finançar salut, no podem finançar educació, no podem finançar cultura, etc. És a dir, però hem de fer aquí una tasca de pedagogia important. No? És a dir, i aquí també crec que una de les qüestions que haurem d'impulsar i que estem impulsant a futur és donar informació de amb què es gasten els nostres impostos. Sí, no? Així també s'entengui. Perquè s'entengui, quan una persona paga l'impost de patrimoni, un impost de successions o l'ITP que ha de pagar, doncs sàpigui que aquest impost, doncs, pràcticament el 40% va a salut, el 20% va a educació, a grans trets, etc. És a dir, serveix per pagar tot això. Perquè ara m'has fet venir al cap el de successions, que és una mica polèmic perquè hi ha altres comunitats autònomes que a més ho estan explicant així bombo i platillo, venguen a Madrid o... Clar, per què hi ha aquesta polèmica? Perquè entenc que totes les comunitats autònomes, menys el que és el foral de Navarra, necessiten també d'aquests impostos. Llavors ells com poden tenir, si poden deixar de recaptar, no? I nosaltres ho hem de fer perquè ho necessitem. O sigui, aquí entenc que hi ha un joc de falta de pressupostos, no sé. A veure, aquí la singularitat està a Madrid. Madrid des de fa anys, fa més de 10 anys, s'ha dedicat a fer una competència fiscal molt agressiva. Ha bonificat el 100% a l'impost de patrimoni i l'impost de successions també el té altament bonificat. Però sobretot el que ha fet més mal és l'impost de patrimoni.
Però la raresa és Madrid. La resta de comunitats autònomes totes tenim l'impost de patrimoni. El pots tenir una mica més amunt, més baix, però de manera genèrica és molt, molt igual en el conjunt de comunitats. Ara bé, Madrid, repeteixo, ja des del govern de l'Esperanza Aguirre el va bonificar al 100%. Això què ha suposat? Bueno, doncs ha suposat que hi hagi unes deslocalitzacions de grans patrimonis de la resta de territoris de l'Estat cap a Madrid. De fet, Catalunya encara és de les que menys deslocalitzacions hi ha hagut, però, clar, les Castelles que estan al costat de Madrid, o Andalusia o Extremadura, el que ha servit és per atraure fiscalment aquests contribuents. Lo de Madrid és inexplicable a nivell internacional. No hi ha cap capital del món que es dediqui a fer competència fiscal cap a la resta de territoris. Però Madrid ho pot fer. Per què ho pot fer Madrid? Doncs precisament perquè és la capital. Al ser la capital té tots uns beneficis de capitalitat que la resta no tenim. Sí, d'entrada de diners d'una altra via, vols dir? Per exemple, altres coses com infraestructures. Doncs clar, totes les grans infraestructures ja els hi fa l'Estat, perquè les carreteres, doncs quilòmetre zero està a Madrid, tots els trens van a parar al sistema radial d'infraestructures que tenim, fa que Madrid estigui molt ben dotada a nivell d'infraestructures i per tant la comunitat amb poc que faci, o quasi bé no fa ben poc. Amb cultura, sí, té totes les principals infraestructures culturals de l'estat espanyol allà, per tant, amb cultura poc que faci. I també he de dir, però, que, per exemple, amb salut, amb educació, amb recerca, si tu mires el pressupost de Madrid i el pressupost de la Generalitat, doncs Madrid es gasta menys euros per habitant que Catalunya amb totes aquestes competències. És a dir, Madrid, és un model que s'ha dedicat a baixar impostos, però clar, baixa impostos i també baixa la despesa pública en salut pública, en salut, en educació, etc., per habitant. El que succeeix és que, clar, també és cert que a l'acaparar les grans fortunes i els grans patrimonis, té bases imposables molt altes. Llavors, amb l'IRPF, amb tipus més baix, acaba recaptant molt, perquè, clar, té molta gent allà i està fent una competència realment deslleial a la resta de territoris de l'Estat que ho estan patint. És que ni els bascos ni els navarresos, que tenen un sistema fiscal i de finançament molt favorable, no estan fent el que ha fet Madrid. I per tant, doncs clar, a totes les demés ens veiem abocades d'alguna manera a que tenim aquest problema. Però la raresa són ells, és Madrid. Per això ara l'Estat, en el cas de l'impost de patrimonis, doncs va crear aquest impost temporal sobre les grans fortunes, en la idea de que, com que l'Estat de Madrid i ara també Andalusia, però Andalusia s'ha fet aquest any, bonifiquen al 100% l'impost de patrimoni, doncs l'Estat posarà el seu i permetrà deduir l'impost de patrimoni que paguen els ciutadans a la seva comunitat autònoma. Com que a Madrid no paguen, doncs llavors hauran de pagar l'impost estatal. Aquí, com que ja tributem per l'impost de patrimoni, doncs ja no caldrà pagar a l'Estat aquest impost. Hem hagut de fer una petita correcció, que avui s'aprova un decret llei al Parlament, però la idea és aquesta, no? Déu-n'hi-do, clar, totes aquestes coses que deies de la pedagogia, no? Que, clar, al final, a vegades, el que ens arriba a la població són els grans titulars i, doncs, evidentment, totes aquestes coses s'han de saber, perquè, clar, no entens, no? El que és evident és que, jo sempre ho dic, no? Una frase que és, no podem voler tenir els serveis públics dels països nòrdics pagant els impostos dels països de l'est. És a dir, no, això no quadra. Els números són molt tossuts, no, amb això? Clar, és a dir, els serveis públics es paguen a través dels impostos. Després els impostos es poden dissenyar d'una manera o d'una altra, però clar, és la principal font de finançament. Llavors, si tenim una pressió fiscal baixa, doncs no podrem pretendre tenir uns serveis públics d'aquells països que tenen unes pressions fiscals molt més elevades. Entès. Podem obviar que, a més a més, la situació econòmica actual és complicada. Com està afectant això al vostre departament?
Bueno, a curt termini esperem i desitgem que hi hagi pressupost, entre altres coses, doncs perquè bé, en el pressupost hi ha unes determinades partides de despesa que si no s'aproven doncs, potser no es podran executar. No? Per exemple, en el cas de l'Agència Tributària de Catalunya, dins del pressupost hi ha una part d'increment de plantilla per poder donar serveis, per poder lluitar contra el frau, etc. Que si no hi ha pressupost doncs, potser serà més, en aquest cas concret, no? Més problemàtic potser incrementar aquesta plantilla. Però el mateix que passa a l'Agència Tributària doncs passa al conjunt de departaments de la Generalitat. M'ho imagino. Un dels punts d'aquest programa, ja ho saps, és la presència del gènere, igualtat de gènere i el paper de la dona dins de l'entorn professional. Com veus el paper de la dona dins del sector econòmic en general i de la hisenda catalana en particular? En general, bueno, veig que s'ha fet camí, però encara queda molt. Quan vas amb actes, així, el 80% són homes, pràcticament, no? Per tant, i dones amb responsabilitat a les diferents organitzacions públiques o privades n'hi ha molt poques i n'hi hauria d'haver moltes més, a més perquè crec que el lideratge en femení aporta molt més que no el masculí, en aquest sentit, no? És a dir, crec que són capaces de racionalitzar, d'analitzar més i d'empatitzar potser que el gènere masculí. Per tant, queda molt per recórrer. S'han fet coses i s'ha avançat, no diem que no, però cal avançar bastant més. I en l'àmbit de la hisenda pública, doncs, per exemple, a l'administració sí que hi ha molta dona, dins de la Secretaria d'Hisenda doncs, hi ha moltes dones amb responsabilitats i a l'Agència Tributària també. Cada vegada, doncs, no sé, el món i la Junta de Govern, els consells executius, la gent amb responsabilitats, doncs tenim pràcticament més d'un 50% de dones. És un món que cada vegada l'intentem potenciar. I a nivell privat, el que siguin els assessors fiscals, doncs, malgrat encara continua havent-hi més homes, també és cert que les dones van tenint cada vegada un paper més important. De fet, a les facultats d'economia doncs estan 50-50 o hi ha 55%, no? Més dones que homes. Més dones que homes. Per tant, bueno, és a dir, la base la tenim. Ara el que hem d'intentar és que vagin escalant cap a llocs amb responsabilitat. I aquí és a vegades on hi ha una mica la problemàtica, no? De que costa, de per què no escalen, no? I no arriben a aquests... Sí, perquè jo t'ho anava a dir, jo ja fa 30 anys que em vaig llicenciar i ja en aquell moment recordo un professor de la universitat que ens va dir que pel percentatge de dones que hi havia a l'aula i pels resultats acadèmics, diu, váyanse mentalizando, señores, que las jefas eran ellas y los secretarios ustedes. I això fa 30 anys i no ha passat. No. Vull dir que per resultats acadèmics i per presència, almenys economia, perquè hi ha altres carreres com enginyeria que sempre el percentatge ha sigut més baix de dones i no s'ha produït. Llavors, això és que anem molt a poc i s'ha de veure per què no hi ha més dones que arribin als càrrecs com tu. No? Sí, realment és... S'ha de veure, s'ha d'analitzar i s'ha de potenciar i analitzar allò ben bé quins són els colls d'ampolla, no? Bueno, per sort ara tenim una consellera d'Economia i Hisenda per primera vegada, que és una dona. Sí, i tant. I ja per acabar, des de la teva perspectiva i després de tants anys en el món professional, quins consells donaries a aquestes dones perquè puguin arribar a complir els seus objectius o els seus somnis, diguem, per a poder arribar allà on més o menys s'han proposat, que no es quedin amb aquest coll d'ampolla? Jo crec que cal ser valent i cal lluitar-ho i cal normalitzar-ho també, no? És a dir, al final, a vegades hi ha dones que se'ls ha ofert, però, ostres, bueno, tenim a vegades ens posem molta responsabilitat a sobre en temes familiars, etc. No? I et pots preguntar, i si aquesta oportunitat se li oferís a la teva parella, s'ho plantejaria, el que tu t'estàs plantejant? I crec que aquest raonament, no, l'hauríem de fer a vegades. I potser no, lluitar per aquesta via. També, òbviament, tot ha d'anar acompanyat, és a dir,
hem de facilitar en tema horaris, en tema de teletreball, hauríem de facilitar molt més la conciliació familiar, però no només per les dones i pels homes, no? Perquè tots ens en féssim càrrec d'aquestes càrregues familiars que la major part, pues, per cultura, per inèrcies, ens les carreguem les dones, no? Per tant, la pregunta aquesta, jo que a vegades és, ostres, si aquesta oportunitat l'ofereixen a la teva parella, s'ho plantejaria, de que, ostres, no. Llavors, crec que cal fer un pas i cal ser valent i sobretot això, una mica, des d'un punt de vista individual, fer el pas aquest que dic, i des d'un punt de vista de l'administració ho hem de facilitar. Som una gran organització i, repeteixo, temes com el teletreball, la flexibilitat laboral, totes aquestes qüestions jo crec que ho permetrien. Molt bé, doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per explicar-nos tota la teva trajectòria professional, tot el que estàs treballant des de la Hisenda Pública Catalana, i un plaer tenir-te aquí. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer i quan vulgueu a la vostra disposició. Moltes gràcies. Marta Espasa, secretària d'Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Lideratges, la veu de la dona als negocis, amb Ariadna Belver.